No, tio, que us he de contar una cosa. Que l'altre dia vaig anar amb en Vicenç a la platja. Sí. Hola. Ai, hola. És que us he de contar una cosa. Ai, digues. Home, fa temps que me sento així, que no ho puc evitar i no estic molt còmode en jo mateixa. Jo ho vull dur amb naturalitat i, per tant, he decidit contar-vos-ho. Soc heterosexual. Ja ho sabia, se te nota. Però què dius? Mem, està superbé, però superbé que hagis tingut el coratge d'haver-ho contat. Però has d'anar alerta. Fins i tot te diria que has de ser un poc discreta, perquè la gent no ho entendrà, això. Sí, avui en dia se xerra molt sobre la promiscuitat heterosexual. No has de passar pena per res, nosaltres te farem costat en tot el que necessitis. Home, sí, això ja ho sé, però... I com actuaran els meus amics? Se distanciaran de jo o què? Ja havia pensat com seria tenir una amica heterosexual i la veritat que sempre he tingut la curiositat. Però sempre he pensat, i si s'enamora de mi? Jo, sincerament, no sé què dir-te, però jo crec que ho acceptaré perquè ets tu, però... Tu, des de quan ho ets heterosexual? Ja has nascut o t'has anat fent en l'edat? Mem, ser heterosexual no és una decisió. Jo des de sempre m'he sentit atreta pels homes. El que fins ara no ho he volgut acceptar. Ei, mem, tranquil·la. Jo te donaré tot el suport que necessitis, de Però te puc fer una pregunta abans? Sí, digues. És que tenc curiositat, mai havia conegut ningú així. Com ho penses contar a les mares? Ho dic perquè ho has pensat. És que la societat està molt antiquada i no saben si podràs tenir fills, si te podràs casar. I hauràs de lluitar contra això i contra més estigmes. Sí, fins i tot. Ara hi ha un munt de metges, psicòlegs especialitzats en curar-ho i en tractar-ho. Mem, sí, això ho tinc en compte, però jo espero que tant les meves mares com la resta d'amistats ho acceptin. I una pregunta. Els heterosexuals, com teniu sexe? Ai, Miqui, no demanis això. Mem, no ho fem amb malícia, però és que en tota la discriminació que estan sofrint els heterosexuals perquè se puguin casar, perquè puguin tenir fills, perquè puguin dur la seva pròpia relació naturalitat. Però, ai, que jo no tinc cap problema de...